Per què em preguntes sobre la meva discapacitat? Pregunta'm, si a cas, sobre la meva capacitat de treballar, de viure, d'estimar, de pensar, de crear. No em diguis minusvàlid. Demana'm la meva vàlua, perquè et sorprendré. No em menystinguis. Valora'm pel que sóc, pel que faig, pel que puc fer. No em compadeixis. Comparteix la meva passió per la vida. No t'entristeixis. Il·lusiona't amb mi i gaudeix de la meva companyia. No ploris. Ajuda'm i riurem junts. No em preguntis més sobre la meva discapacitat. Sisplau, d'una vegada, pregunta'm quina és la meva capacitat.